Hola, bon dia a tothom. Ens trobem al Museu Marès de la Punta d'Arenys de Mar i de totes les peces que en tenen moltes i de moltes tècniques, avui hem triat aquesta, perquè aquesta peça porta una punta que és especial d'aquí, que és el Red Fin, que és la punta d'Arenys. Aleshores, aquesta alba, a més, va ser portada i feta per mossèn Palmer, que també era fill d'aquí d'Arenys de Mar. Històricament es podria dir que pràcticament està dit, no? Ara passaríem a la part més tècnica de la punta de l'alba, que és una punta que deriva de la blonda. La blonda és cel, el Red Fin és cotó, amb la qual podem veure que està treballada en fil de cotó, un cell pràcticament, i en un dorsal del número 20 també de cotó. Aleshores, el dorsal és el fil que envolta el dibuix. El fons és de tub, porta punts esprits, filigrana, plena, buida, i amb això us puc anar explicant que la filigrana plena o buida seria l'escut de l'alba, que hi ha com uns topos, que són plens i d'altres forats. Aquesta peça no es feia mai sencera. Es feia tires, que s'unien. Totes aquestes peces són dibuixades i picades expressament per això. D'un bon patró en surt una bona punta, amb la qual hem de tenir present que per fer una punta d'aquestes necessitem un patró fet per una picadora, que en aquell temps, aquí, com que se'n vivia, del món de les puntes se'n vivia, de dibuixants, picadores, cosidores de puntes, eren especialitats per poder fer una peça com aquesta. Els primers models que surten del Red Fin, tots porten noms relacionats amb l'església, com pot ser el campanar de Sant Iscle, com pot ser el sepulcre, d'entre altres. La peça està feta amb tires d'entredor i una de volant que fa tot al final. El mateix que les mànigues, que al final hi posen un acabat que també és de Red Fin i que porta per nom els llacets. Jo us recomanaria que quan vinguéssiu aquí al museu us la miréssiu perquè val la pena. Val la pena que sapigueu veure on són els afegits perquè no és una peça sencera, com està feta la peça, el disseny, que és molt geometritzat, porta poca flor, i fins i tot el treball amb els punts sencer, amb la filigrana plena de buida i els punts d'esperit, que és el característic. A dir tot